Un dels corrents filosòfics que a mi particularment sempre m'ha agradat més és l'estoïcisme. Va ser creat per Zenó al segle IV abans de Crist, a Grècia, i després va ser continuat per gent com Epictet, Sèneca, Marc Aureli. Quina és la premissa? La premissa de l'estoïcisme és estar per damunt de les emocions, dels desitjos i fins i tot dels sentiments exagerats. És a dir, que prevalgui la raó per damunt d'aquests sentiments i d'aquestes passions. El que busquen aquesta gent és una mena de pau, no? És una mena de pau interior basada en el control d'aquestes emocions una mica exagerades. No vol dir pas això que no haguem de tenir emocions ni desitjos, no es tracta d'això, es tracta simplement de tenir-los sota control, és a dir, que no ens dominin i per tant no tenir un desig exagerat per alguna cosa que no pots tenir i que et mata per dins o un sentiment excessivament poderós que et destrossa i que et trasbalsa la vida. Es tracta de controlar i dominar aquests desitjos exagerats.